Des de l'anterior legislatura, la ciutat d'Alcoi tracta d'enllestir el document sobre el que orbitarà el seu desenvolupament futur al llarg de les properes dècades. El Pla General d'Ordenació Urbana, que està vigent a dia d'avui, té vora 3 dècades d'antiguitat i està considerat desfasat, perquè l'Ajuntament porta temps tractant de consensuar un nou document que adapti Alcoi al futur, donant la mà a les noves tendències urbanístiques i de funcionament urbà, com la Smart City. Un document que ja ha rebut les al·legacions dels ciutadans i que comença a entreveure els seus eixos fonamentals. Algú compte que l'orografia alcoiana és complicada com per a preveure un creixement en extensió, l'Ajuntament ha fet de la idea de ciutat compacta una de les banderes del nou Pla General Estructural. Poques són les zones d'expansió urbanística per a l'Alcoi del futur, però prou són les zones de la ciutat amb solars o immobles rehabilitables en els que poder construir. Per això, la rehabilitació i l'aprofitament dels espais buits a tot el casc urbà són les línies d'actuació que preveu el Pla General Estructural, al que encara li queda la fase d'aprovació per part de les diferents conselleries. El procés encara no ha finalitzat. No? Sí que és cert que pràcticament tenim ja pensat la contestació de tot el procés de participació, d'exposició pública, tornar a fer un procés de participació en els grups polítics, ensenyar aquest nou document, o sigui que sobre el document que ja teníem n'hi haurà canvis, segur, perquè un percentatge alt sí que s'ha tingut en compte, un percentatge alt de la part de la ciutadania. L'aposta des del primer moment en aquest document ha sigut la ciutat consolidada. O sigui, diguem que la gran diferència front a l'urbanisme anterior és consolidar la ciutat. Entenem que Alcoi té que rehabilitar-se, tenim borses importants de la ciutat, no únicament al centre, borses importants que necessita la rehabilitació i necessitem que la gent visca dins de la ciutat i després, si la cosa va a més, doncs entonces sí que treballar el tema de nous urbanismes. Les darreres estimacions que barallen els tècnics d'urbanisme al COI parlen d'un creixement de la ciutat que rebaixa l'establert d'anteriorment dels 70.000 als 65.000 habitants, un fet que no farà necessari, consideren des del consistori, expandir les àrees urbanitzables més enllà del casc urbà. El que s'hi crearan, si el document és aprovat tant pel govern valencià com pel plenari alcoià, són zones verdes i dotacions urbanes. Tot dins d'un document que preveu estar completament redactat a finals d'any per a començar el periple d'obtenir vistiplaus per a aplicar-lo a partir de la propera legislatura i durant d'almenys 2 dècades. Hi ha propostes dins del Pla General de nous urbanismes, nova construcció, però el percentatge és mínim. De la primera proposta de Pla General, que anaven a una projecció al voltant de 70.000 habitants, hem valorat la disminució d'aquest número i tenim una projecció al voltant de 65.000 habitants. Un Pla General és un document, té que ser un document estable en el temps. Ara, també tinc que dir que no serà mai un document inamovible. En aquest moment, per exemple, en el plenari d'aquest mes, fem una modificació puntual del Pla General anterior. Però la vivència d'un document com aquest té que ser llarga, perquè si no, no tindria sentit. Jo entenc que aquest document, 20 anys, pot durar. Totes les ciutats, si una analitza cap a on va el futur de les ciutats, és la ciutat consolidada, la ciutat compacta, la ciutat amable, la ciutat en la que la gent caminant, tot és una ciutat peatonable, no té cap problema de caminar. Totes les modificacions del model urbanístic alcoià es faran seguint les línies d'actuació relacionades amb l'Smart City i l'estratègia urbana de desenvolupament sostenible.